La Biblioteca Lambert Mata de Ripoll ha pogut tornar a celebrar una de les seves activitats estrella de manera presencial. Amb cita prèvia i totes les mesures de prevenció, les famílies han hagut d'inscriure's anticipadament per poder gaudir de l'hora del conte, una sessió que ha anat a càrrec d'Assumpta Mercader. Jo penso que tots, nens i grans, necessitem alimentar l'esperit, que dic jo. Necessitem contacte humà, necessitem que ens expliquin coses de tu a tu i no des d'una pantalla. Tot està bé, eh? Però penso que estem molt necessitats ja de tenir-nos més o menys a prop. L'hora del conte ha anat destinada als relats de Gianni Rodari. La sessió es diu Gianni Rodari, contes per la revolta, i són un seguit de contes que són sorprenents, divertits i que a més fan pensar, cosa que penso que és molt important en els temps actuals. Després de passar aquesta activitat al format telemàtic i de no celebrar-se presencialment des del març del 2020, els nens i nenes han pogut tornar a gaudir en primera persona de l'hora del conte, que s'espera que pugui continuar en aquest format.